Les estudiants portem anys lluitant per la rebaixa del preu de la matrícula, perquè entenem que són desorbitats i expulsen les més humils i precàries de la universitat. El primer gran pas en el procés de convertir l'educació en un negoci, de mercantilitzar-la, va ser el Pla Bolonya. Aquest sistema acadèmic, que pretenia l'elitització de la universitat, es va aplicar a casa nostra responent a les mobilitzacions massives amb cops de porra. Malauradament, hem patit en la pròpia pell les retallades en drets educatius. Hem vist com els estudiants tenien cada cop menys i menys poder de decisió, com el preu de la matrícula pujava i pujava i ha expulsat milers de companyes de la universitat. La universitat la volien per als rics. Tot aquest cúmul de situacions ens fan viure una crisi educativa permanent, de la qual només en sortirem organitzades i en lluita. Per sort, no partim des de zero i són moltes les que ens han precedit. Marxes fins al Parlament, diverses mocions aprovades per la Cambra, vagues massives, mobilitzacions sostingudes, la ILP Universitats i també repressió. Després d'anys de lluita, el Parlament de Catalunya aprova uns pressupostos amb la rebaixa del 30% de les matrícules universitàries. La pressió constant del moviment estudiantil ha donat els seus fruits i ens ha demostrat un cop més que la lluita és l'únic camí. Aprenguem d'aquesta veritable lliçó i fem de la germanor i la solidaritat entre estudiants la nostra millor arma. Cooperem, construïm, col·laborem, reunim-nos, parlem, discutim. Fem-ho juntes i organitzades i lluitem. Lluitem perquè ja no tenim res a perdre, però tenim molt a guanyar: el futur.